migcampista de la història del Barça. Ho diu Pep Guardiola i no sé si el Guillermo, bona tarda, si ho corrobores. El millor migcampista de la història del Barça tenim avui aquí per homenatjar-lo. Està mirant, sí, no... Fora de tu que no diguessin, no? Gairebé t'amenaçava. El millor és del millor. Tenint en compte que el Barça és un equip enorme i que han passat per jugadors de la talla de Maixut, però el Xavi, sent de la casa, jo crec que és d'una Guardiola i altres. A més, és aquest estil de jugador que es fa molt a la Masia, el que porta l'equip des del mig del camp, el que manega l'equip, l'encarregat de l'arquitecte, que a la vostra època era el 4, aquell de Cruyff, tot i que després ha anat evolucionant molt, perquè ara Xavi no juga de 4, juga d'una posició en la que tu també vas avançar, vas acabar jugant d'interior. Hi ha hagut una evolució, no? Xavi era molt bo en aquella posició, m'hagués agradat jugar amb ell, el que passa que no van coincidir perquè com va pujar va tocar marxar, però el que sí és cert és que hi ha dues coses que tenen molt de mèrit, que jugava de 4 i es van tenir que posicionar en un altre lloc al camp, bé d'interior, més ofensiu, participar molt més, no únicament per davant de la defensa, i un altre va ser, jo crec, molt important i va demostrar el seu caràcter després de la lesió. La manera de treballar i després el que ha fet després de la lesió té molt de més. En aquest cas del canvi de posició, com canvia la manera de jugar d'un jugador? D'haver de jugar com a pivot per davant de la defensa, que és el que es feia en l'època de Cruyff, aquest 4, Villa, Guardiola, tu algunes vegades, a jugar com a interior, que a tu també et va tocar, i és on estan jugant el Xavi i Iniesta, i també els que venen al darrere, perquè ja es veu a venir que hi haurà continuïtat en el futur. No, a veure, en aquella posició de banda, el que passa que és més defensiu, com el Busquets s'aguanta més la posició, ajuda a donar sortida per darrere, toca més fàcil, toca menys, i el Xavi jo crec que com a Iniesta i aquests jugadors toca més remenar-la, no? Pisar-la, trepitjar-la, anar a pujar en qualsevol moment, donar sortida al company, jo crec que intervé molt més, no? I després el percentatge que té de pilotes tocades, en aquest cas, i les poques que arriba a fallar, no? També era imatges del joc de posició que ara fa Xavi i que han hagut de fer tots aquests migcampistes i els que vindran del darrere, no? Exacte, és una mica la filosofia. Aquesta paraula, hi ha gent que l'agrada que pensa que a vegades es ven una miqueta de punt, però sí que és una mica el que es juga des de baix, Xavi ho sap, el sistema formatiu en aquest cas, el futbol bàsic sempre ha jugat amb aquest sistema en 4-3-3, la seva època quan va arribar al Cruyff en 3-4-3, però sí que sap el sistema a perfecció. Per cert, Xavi, que encara que estiguem tan lluny al plató, us veieu, podeu parlar perfectament, no cal que parleu de crits, tot i que us sembla per la distància, i com que avui el Pichi se'ns ha escaquejat hàbilment, estem veient aquestes imatges, aquest que veieu amb aquesta mena de raig que cau del cel, com si fos el Mr. Bean, és el Xavi, i això és el partit contra el Real Madrid. Estem veient imatges del 5-0 contra el Real Madrid, amb aquest joc de posició que comentava el Guillermo Amor, que ens ajudés a comentar aquestes imatges, la posició de Xavi, com s'ofereix, com sempre té diverses opcions de passada, Xavi, que això és una cosa que jo crec que només passa en aquest equip. Sí, treballem molt, treballem des de la base. Atenció que arriba el gol. Que sí? Em sona, em sona. Sí, sí. Molt especial aquest també, Molt especial. Els contra el Madrid sempre són molt especials. I a part el primer, vull dir que el minut 10, 9-10. Els partits contra el Madrid són especials i a més ara mateix a l'equip jo crec que sou un grup de jugadors fets a casa des de petits que sabeu perfectament el que significa un clàssic, cosa que jo tinc dubtes que alguns jugadors del Madrid quan van venir al Camp Nou possiblement saben que és un partit important, que és l'arreu del món, però que no tenien segurament la consciència que teniu vosaltres, aquest grau de compromís que teniu sempre que jugueu contra el Madrid. Home, imagino que la consciència la tenen, perquè es parla moltíssim. El clàssic és un partit que es parla ara a nivell mundial, no només aquí a Espanya. La repercussió és mundial, és per tot el món, però sí que el jugador de casa té un plus. Ho saben el Guillermo a saber i més gent que està aquí avui al plató, que és un plus, que això ho sents, és com un negoci familiar propi. Ho dones tot, és així. T'agradi o no t'agradi, la gent que ve de fora sí, es pot identificar, es pot arribar a identificar, però el que ho porta de dins i ho porta de petit, això no I es nota. Guillermo, no és que el vulgui retirar, però ja venen Xavis a la Masia, ja arriben nous. van Xavis no és fàcil, Com si fos fàcil. però aniran sortint, hi ha gent de casa com sempre, i si no és de l'altura de Xavi, perquè és complicat, però sortiran. És a dir, que hi ha el relleu garantit d'una manera o d'una altra, no? Seran Xavi, seran Iniesta o seran... Bueno, però és que no treballen, no és fàcil.
ha una persona que jo crec que deu donar gràcies a Déu de tenir Xavi al costat, de tenir Xavi a l'equip, és un protagonista, un personatge que ha volgut adreçar-li un missatge també a Xavi Hernández. A veure si el reconeixes per les botes. És un noi que em diuen que apunta bones maneres, que diuen que potser arribarà a guanyar-se la vida amb això del futbol. Et sona o no? És el Leo, no? Sí senyor. L'has reconegut ràpid, eh? Amb els turmells, Té goma. Doncs el Leo Messi ha volgut adreçar-te a aquest missatge. Bueno, hola, Xavi. Antes que nada, decirte que me ha disfrutado estar ahí presente, pero no pude. Felicitarte por este premio, decirte que te mereces esto y todos los premios que puedan haber, más allá por la clase de jugador y cómo juegas a esto, que eso ya lo sabe todo el mundo por la clase de persona que son para nosotros dentro del vestuario y bueno, darte un abrazo grande y disfrutar que disfrute de todo esto que creo que es muy lindo. Un abrazo grande. La classe de persona que sos, Leo Messi, És que a més en aquest equip, a més de que sou un grup de cracs i professionals, és que a més sou bona gent. L'Iniesta, el Pedro, el Messi, tu. Sí, jo crec que això és un altre motiu d'orgull pel club. sí, però ara ho comentava, que això no té cap mèrit, això és l'entorn familiar que tens i l'haver-te criat també a Can Barça, no? El que t'ensenya, com t'eduquen, el tarannà es porta de dins. No? Jo he tingut molta sort de caure en una família exemplar, excel·lent, els valors de casa, de tot. Però estar a Can Barça també t'ensenya moltes coses, conceptes de futbol a part, però en l'educació caure en el Barça amb 10 anys és extraordinari, el que t'ensenyen, el que t'inculquen, això és una passada. Un dels nostres, efectivament, Xavi parlava ara de la família, però és que veient aquest àlbum familiar, jo crec que tots a casa ens ha donat una mica la sensació com si estiguéssim veient l'àlbum de fotos que tenim tots a casa, els fills que tenen les mares de Catalunya, els nens que tenen les pares de Catalunya, tot això ens resulta molt familiar, perquè tu ets, per damunt de tot, Xavi, i sempre ho has reconegut, una persona molt familiar. I és per això que volem que aquesta nit també ens acompanyin aquestes persones que han estat tan importants a la teva vida, professional, però sobretot personal, que tenen molt a veure en això que comentava, en el fet que siguis tan bona gent. Aquests ens acompanyen els teus pares. Donem la benvinguda al Joaquim i la Maria Mercè. Sé on vulgueu. Vinga. Aquí estic jo. Aquí. Em volies prendre el lloc, sí senyora. Abans vull comentar, abans de parlar, una anècdota que em faré una mica de xulo. Em sembla que la primera entrevista per televisió no vaig fer aquí. Era un reportatge quan el Xavi encara no havia ni debutat al primer equip. Te'n recordaves, Xavi? La Vini Estadi. És veritat. És veritat. I ja estava tan tímida com ara, també t'ho sé. Doncs mira, avui no cal ni que obris la cara. Escolteu, Joaquim, el que volem fer és que ens ajudeu a comentar unes imatges de Xavi, d'aquesta vida familiar que comentava el Xavi, i que a tots ens resulten també tan familiar. Són imatges de Xavi, de l'àlbum de fotos que tenen a casa, fotos de Xavi de quan era petit, imatges amb els seus germans, i el que ens sobta, és un nano o no? Perquè té una cara de bon xaval i no pot amb ell. Sí, la veritat és que sí. La veritat és que sí, és que ja des de petit, o sigui, a part del Xavi tenim 3 fills més,
Xavi, com el seu partit dels nois, pràcticament va pujar sol.